Construïda a mitjans del segle XII, la portalada de Ripoll és un dels monuments més singulars de l'art romànic mundial. Es pot dir que té elements únics, aquesta portalada, que la fan única i reconeixible i distinta de totes les altres. És, per exemple, la seva vinculació amb unes fonts concretes, que són les Bíblies, produïdes a Ripoll durant l'abadiat d'Oliva. Historiadors, teòlegs, restauradors i estudiosos de l'art fa anys que han convertit la portalada de Ripoll en objecte de les seves investigacions, que ara es donen a conèixer en un simposi internacional al mateix monestir. A motiu de la celebració del simposi, davant de la portalada s'hi ha instal·lat una bastida que permet observar de prop i a la mateixa altura detalls que habitualment passen desapercebuts. Com les restes de policromia del Pantocràtor. Ens hem d'imaginar aquesta portalada, quan es fa al segle XII, doncs, que era totalment pintada. Una escultura que ho ha de fer i totalment policromada amb uns colors vius. També es posen de relleu les diferències substancials en l'estat de conservació de les figures o els efectes indesitjats d'algunes intervencions antigues. L'anàlisi de tots aquests elements per laboratori ens ha de determinar si hem de fer una neteja més profunda, si hem de deixar-ho tal com està, si hem de, a quins punts de la pedra més degradada s'ha de consolidar i quins altres no. Ripoll inicia ara la cursa per convertir la portalada en patrimoni de la humanitat. Jordi Viader, TV3, Ripoll. L'esclat de la bombolla immobiliària ha deixat el territori esquitxat d'urbanitzacions fantasma. Unes urbanitzacions que havien generat moltes expectatives entre els futurs habitants. És el mateix que els passa als